sanitat pública o privada? La sanitat pública et toca el metge que et toca. I clar, si t'avens bé i si no t'avens, la feina que tens és canviar de metge. Clar, amb la privada aquesta és una gran avantatge. És a dir, a la mútua, jo, per exemple, quan no resolc les coses a la pública o al revés, o sigui, jo vaig a la privada, on a la privada sí que tens un accés, pots buscar diferents metges, si no t'agrada un metge o no has tingut connexió amb aquell metge, pots buscar una altra opinió, pots valorar altres coses. Jo crec que aquest és un aspecte important. Quan jo sento que parleu d'escollir metges, d'equips de metges, tot això, o sigui, a la pública el meu pare el van operar de la pròstata i no sap qui el va operar. O sigui, no sap, va entrar allà, allò era és com una cadena de muntatge, la SEAT, va anar una doctora, venga, siguiente, venga, siguiente, i li vaig dir, qui t'ha operat? No en tinc ni puta idea, no ho sé. Clar, hem arribat a aquest punt, o sigui, hem arribat a la cadena de muntatge, no sé qui m'ha tractat, no tinc ni idea, m'ha tractat una uròloga, qui és l'uròloga? No ho sé, la senyora no sé què, la va trucar, d'aquí 2 setmanes, visita, un paper i andando. Clar, això, el que és la mútua, no passa. Llavors, clar, aquesta és una reflexió important perquè tu no tens opció de triar. O sigui, l'altre dia vaig anar amb el meu pare a veure, perquè s'ha d'operar d'una altra cosa, amb un anestesista, l'anestesista tenia mal dia i ens van llegar a fer punyetes els dos. Bueno, pues 2 minutos, estos análisis no están bien, venga, fuera, a la puta calle, otro. Va, jo puc triar un altre anestesista que sigui més empàtic amb mi? No. Pues aquest és el tema de la pública, en diferència de la privada. Si tu vas a la privada, és la mútua, doncs hi haurà un anestesista, com un anestesista, com més en això. Si no t'agrada aquell anestesista, pots anar a buscar un altre. Ara jo, digue'm tu, com a la pública busco un altre anestesista que no estigui de mala folla aquell dia que, no sé, es veu que no havia pogut aparcar, o el metro havia arribat tard, o havia trobat escombraries a casa seva. No ho sé. I et diré més. Aprofito per denunciar-ho. O sigui, després de la pandèmia, lo de la pública és un drama. És un drama. I ningú diu res. Això sí, van passant consellers, no sé què, por aquí, por allà, aquí ningú tracta el tema, tu vas al CAP, no hi ha ningú, i és una cosa misteriosa, el misteri dels CAP. Tu vas amb un CAP, truqui, bueno, truques, sí, ja no sé què li passa? Estic aquí morint-me, que m'està agafant un no sé què. Bueno, el visitarà, passi, el visitarà. El seu metge no hi és, el teu metge mai hi és, mai, no sé, deu estar de convivències a Rocacorba, no ho sé, no hi és. Llavors vas allà, no hi ha ningú a la sala, no hi ha ningú, que dius, cony, un moment que ara lo atienden, Llavors, bueno, passes 3 hores i l'altre dia, bueno, passen 3 hores, t'atén una doctora de guàrdia i té 3 o 4 pacients i diu, bueno, ahora me voy a merendar. Aleshores, a veure, i no hi havia ningú. Llavors pregunto jo, hòstia, què està passant? I això és un tema que a la privada, per sort, no és que estigui defensant molt la pública, jo soc de pública i vaig a la pública, però crec que la pública és un drama. Llavors què passa? Doncs que molta gent se'n va a la mútua, almenys tens un metge amb una hora que et diuen el què, t'atén el metge i després tens un equip mèdic que, bueno, pots triar, pots no triar. I això a la pública comença a ser un drama, un problema greu.